acompanyar-nos avui. Ha estat un honor, ha estat un plaer, ha estat un viatge llarguíssim, un repte increïble, però he aconseguit una cosa de la que estic molt orgullós, passar-me de puta mare, perquè aquests cabrons toquen com ningú. La millor banda d'aquest país! Coreografia, David Pastor, un aplaudiment. Ens anem amb un tema que sí, inèdit, de Frank Sinatra. Come on, let's go. Wing it. Thank you.